companys, companyes de la Facultat d'Infermeria i Fisioteràpia de la Universitat de Lleida, que també ens acompanyeu avui, benvinguts, benvingudes a aquest solemne acte de lliurament d'obres. Heu escollit ajudar els altres. Gairebé els tres graus estan dedicats a les altres persones. Us han donat uns paràmetres inicials per començar, una formació per començar, però sobretot, i és molt important, que apliqueu la vostra determinació, que aporteu vosaltres mateixos. Com us dic, i com deia Miquel Martí Pol, davant del món, davant d'on us afronteu a partir d'ara, tot està per fer i tot és possible. Ara sí, vull dir que a més d'un de nosaltres, en aquell semestre, ens hagués fet falta l'esforç, la implicació i la responsabilitat d'algú molt especial de la classe, que és la Tere. La Tere és ma mare i crec que es mereix aquest títol universitari més que ningú. No us oblideu de la Universitat de Lleida, això és casa vostra, i sobretot sentiu-vos comunitat UDL. Comptem amb vosaltres que vingueu a fer activitats, xerrades i que ens ajudeu a ser millors.